La doble vida d'en John és una divertida comèdia d'embolics dirigida per Àngel Llàcer. Hem vingut a veure aquesta obra de teatre perquè per una part ens agrada bastant el Joan Pere i per l'altra banda aprofitem una invitació que ens han fet els nostres fills pel Dia de la Mare. Pensem que serà divertida perquè ens agraden els actors i l'estil. Amb el Joan Pere l'estem seguint des de fa molt temps. Com que és tan entranyable i tal, doncs de sempre ens ha agradat. És un bon humorista, m'agrada. Té un humor molt intel·ligent, sí. Us agrada? Sí, senzillament. I la Lloll també, també ens fa molta gràcia. Més o menys sabem de què va, és la doble vida d'una persona que té dos matrimonis, em sembla que és. Els seus fills respectius posen en contacte a través d'internet i una història d'aquestes que ha de ser divertida, crec. Tots dos es diuen John Smith. Però si n'hi ha milers de John Smith. Es diuen John Leonard Smith. De veritat? Quina casualitat, oi? Saps quants anys té el pare de la Vicky? Quants anys et penses que té el pare d'en Gavi? 51! Què dius ara? T'ho juro! Però el millor és que... És que el més increïble és que... Què? A que no saps a què es dedica el seu pare? Saps de què treballa el pare d'en Gavi? És taxista! Tu saps que ser bigam és un delicte? Ah, sí, va, però a mi ningú no m'ho ha dit, això. I si no t'ho diuen, tu vas tirant. Penses, ja t'avisaran. Dos afortunats socis i els seus acompanyants van poder conèixer l'equip artístic tot fent una copa de cava després de la funció. A mi aquestes coses sempre que són sorteig entre la gent que participa no em toca mai. Mai. No, escolta, tu no ho fas, ho guanyes. Clar, veus. Això està molt bé, participeu. És fantàstica, molt divertida i molt entretinguda, una molt bona obra, de veritat. Els actors m'ha semblat fantàstic, genial. Tot el bon rotllo que tenen entre ells és que s'enganxen al públic i és que es nota, i tu passes bé. En la línia de Joan Pere i dels actors que hi havia, no? Potser podria ser portar una doble vida amb aquest final. Bueno, jo tenia molt ben muntat. Suposo que la vida real seria una miqueta més difícil. Però bueno, jo tenia molt ben muntat, la veritat és que sí. Porta 18 anys i li ha anat bé. Clar que també és un home molt fidel a les seves dues dones. En certes estones és monògam. No, però... Quan està amb una. Però fixa que, a més a més... S'ho ha portat molt bé. Ho paga bé, vull dir, paga bé, les té totes dues molt ben cuidades, les cases estan molt maques. A veure, que et poso un dia. A veure. I jo sóc tu. Ai. Tu ets jo. Ai, no m'ho facis, això. Jo ja tenia la vida organitzada. La teva filla és cega. I l'Antonella s'ha tornat boig. Això ja es veia venir. Jo vaig començar a ser la seva minyona amb les maletes. Després, amb el joc dels idiotes me'l vaig lligar i amb aquesta m'hi vaig casar. És el que se'n diu una dona trepa. Hi ha una mena de simbiosi que ara ja són inseparables, ell i el John Smith. A mi em costa fer un personatge que no sigui jo. Em costa molt. I els que no ho són, me'ls vaig acoplant com si fos jo. Escolta una cosa, escolta. Sí, t'escolto. Vés a buscar en Gavi. Sí. Ai. Què? Perdoni, Em tocava el cap d'una dona que no sé què hi fot aquí al costat. Què dius ara? Clar, te la posen aquí. Se te'n va la mà. Després diran que la funció no s'entén. Escolta'm. Amb la doble vida, doble ració de rialles, de gresca i d'aplaudiments.